En la Ribera Alta, al costat del riu Xúquer, està Sumacàrcer. Com tots els pobles, té un ajuntament. El que no saben fins i tot alguns dels seus 1.200 habitants és que este antic palau renaixentista amaga un secret per si de cas apareix un convidat especial. Però no em vull fer il·lusions perquè, evidentment, no sóc jo. Estic amb Xema Peláez, que ell és l'alcalde de Sumacàrcer. Efectivamente, el ayuntamiento estaba antiguamente en aquell edifici, antiga casa ayuntamiento. Això era el Palau dels Condes d'Orgàs, senyors de Sumacàrcer. Conde d'Orgàs és el de l'entierro del Conde d'Orgàs, el del Greco. El del Greco. Però a partir de l'any 82, amb la Pantana de Tous... Queda en tan mal estat que el conde no té intenció de reparar-lo i ofereix a l'Ajuntament que el convertisca en l'Ajuntament. Però posa unes condicions. Sí, ell se reserva l'ús d'una habitació per a quan vinga al poble. El comte ha vingut alguna volta així? Sí, farà aproximadament 10 anys va vindre, però no va fer nit. Va anar al Pont de Gavà de preguntar per anar a Alzira. Però... A un puticlub. Podríem veure l'habitació del comte? Bé, ens trobem ara a l'entrada a l'alcova del comte, no? La primera volta que se li dona. Hi ha molts veïns de Sumacàrcer que van a veure ara per primera vegada en exclusiva... La coneguda habitació del conde. Moment històric, Ai, mira! Com vegeu, el conde és un poquet clàssic. L'escala del diablo. Aquesta decoració l'ha triada el comte en persona o com ho heu anat fent, això? Bueno, si vosaltres hem més o menys intuït el seu gust. La tele... La tele també, té de té, o sigui, té de tot. Sí, té de tot, sí. El llit es veu bo, És de matalat, d'estos bo per l'esquena. Això aguanta diverses revolucions. A veure si realment sabeu fer el llit com es guarda, com es fa el llit a totes les cases valencianes, que és baix del coixí, el pijameta! Molt bé, els detalls són importants. Una altra cosa típica, per als apretons de les nits. Moltíssimes gràcies, Xema. Només una coseta, aprofitant l'avinentesa, sense compromís. Jo podria dormir així. Sí, no crec que al senyor Conde li importi. Doncs, si no t'importa, vaig a quedar-me acoplant-me ja a l'habitació. Estàs en ta casa. Adeu i gràcies! És tipus loft. L'habitació està separada, però és tipus loft. Ai, mira! M'han deixat l'arbre de Nadal i tot a punt. Quan no saps mai el compte, si també t'apareix un dia, t'apareix en casa. Tanca! Xema, tanca! Pega a portar! Això del selfie és... I què és el primer que fa un quan va a un hotel? Ai, a provar el llit! M'ha fet mal.